Hola, hola, família, bon dia. Bueno, tinc una cara de cansada que no me l'aguanto. Són les conseqüències d'entrenar una setmana superintensa. Estem al cap de setmana, tinc bones notícies i és que tinc cap de setmana fin de descanso, però ens n'anem a la muntanya a fer un cap de setmana de rando amb dos amigues cap a la zona dels Pirineus francesos, pues agafar una mica d'energia, carregar bateries, per acabar la setmana que ve últims entrenos i marxar cap a París. Així que vamos, una miqueta d'aire fresc i de mana de la muntanya. Ara passarà una cosa que normalment no passa, que és que l'Amenda es prepare la motxilla el dia abans per marxar. Anem a la muntanya, això vol dir que necessitarem, evidentment, roba de muntanya. Però, com ara es veu que totes les influencers tan diviníssimes de la muerte de la muntanya, pues, no farem menys nosaltres, evidentment. Així que intentarem trobar algun look guapo amb el que tinguem. Com aquesta gorra rosa. Vamos a ello! És moderna o no? Em falten només les ulleres aquestes que teníem quan teníem 10 anys, que es porten ara per l'esquiar, saps? Això està a la moda. Todo vuelve, señores. Vale, ja. Anem a posar-nos serios. Com vivim a la muntanya, evidentment hauríem de tenir coses, però jo li he robat aquesta motxilla al meu pare perquè no en tinc cap de bona i aquesta va molt bé. Chubasquero necessari per si plou. Pantalons curts, mig curts, que els pots fer llargs si vols. Això recomano 100%, és la bomba. Voilà. Seguim, evidentment, sabates de muntanya, una jaqueta així una mica de... també mini chubasquero, però una mica més de portar per si fa fresco. Em deixaré moltes coses, crema solar per les arrugues, of course, també. I fa uns dies em va arribar aquesta carta des de la Xina. I resulta que em van escriure una carta, no sé, una persona fan, em va escriure una carta dient que demanant, felicitant-me, dient-me que eren fans meus i demanant-me un autògraf amb una foto i m'envié ja la carta escrita i tot perquè li envié a dins la firma. Ui. I a més em va arribar aquest amuleto. Jo vull pensar que és un amulet de la sort i que me l'hauria de penjar perquè em doni sort. Què en penseu? El penjaré a casa meva perquè crec que vull pensar que és un amulet de la sort. Però m'encanta que em passin aquestes coses, que m'escrigui una persona completament desconeguda des de la Xina, dient-me que m'han vist als jocs i que els he inspirat i que el seu fill que fa tenis taula m'ha vist competir, no ho sé, em sembla algo superbonic de l'esport i de tot això que fem. Em sembla que és de les maneres que més gratificant et sents, no sé, a més un dia random t'arriba una carta i algú et diu que vol un autògraf teu. La vida, tu. Hola, ¿qué tal? 7 de la mañana, baguette, chocolatín, café. Importante. Y vamos, que estamos en training camp. Aquí no se descansa, chicos. Alarma 6:30. Aquí no se descansa. No seguimos el planning de la jefa. No, tío, yo he hecho un plan. Ya lo dije. Nada. No se respeta. Pero tengo un regalo sorpresa que es una carrerita de trail. No ha cuajado. Ahí. Hola, Sumi. Hey, hola, ¿qué tal? ¿Esta con quién duerme? Uy, n'hi ha dos. Carmen, una amb tu, la marrón amb tu i la blanca amb mi. Venga, para arriba.
gracioso. A ver, feedback medio mit hike. Ahora toca ¿qué? Capamun. Ganar. Solo ganar. A ver, baile de la felicidad. Me encanta esto. Se oye un poco de... ya, ¿sabes? O sea, yo pensaba que... Chicas, ¿qué vamos a hacer? Vamos a hacer una actividad que no hemos hecho nunca. Vamos a desconectar. Vamos a Los hacer kayakis. canoe location. Balade. A Carmen esto de grabar lo lleva un poco así. Ay, estoy muy cerca. Espera, se lo consigo. ¿Qué ha pasado? Re, que m'he tallat, vale. Tallado el formatge. De Edam. Una hora llevamos aquí, una hora y llevo un corte. A ver si se me para la hemorragia. L'aventura ha començat. Let's go! Carmen Costa, quina ruta fem avui? La volta al Pillo, diuen. Quants quilòmetres, datos, details? 17,6. Jo confio que no vingui que no vindrà. Mireu quin dia. Hemos llegado. ¿Cuánto han salido? A ver, referencia. ¿Qué han fet? 16.8 con 1700 de nivel. Nos lo hemos ganado. Nos hemos ganado un buen picnic, chicas. Al lago, Oh, bueno. Bueno, chicas, despidiendo este viaje, pequeña valoración. Nada, está muy guay. Hemos improvisado así un fin de que cada vez es más difícil y ahora he vuelto al curro. A ver si lo hacemos más y esperando la próxima. Tenemos unas hikers de puta madre. Esto no puedo decir. Se viene Roma. Próximo challenge, la maratón de Roma. Vamos, media. Quien quiera ganar la maratón, yo paso. No, yo 21. No, yo no, Jo 21. I una... Recent arribada de Pic du Midi i aquí estem, directe a la feina. Vamos, aquí no descansa ningú. Sé que us havia dit que aquí no hi havia... En aquest bloc no hi havia entrenament, però s'ha de ser una mica realista també, que no tots són vacances. Seguim amb les aventures vàries de la Mònica. Avui toque bicicleta perquè hi ha un esdeveniment especial al país, que és que passa la Vuelta i anirem a veure el Tito Pogačar. A veure aviam què ens depare. Així que som-hi. I com és evident, posarem la bici a dins del cotxe i tirarem una mica cap amunt perquè la Mònica no té suficientes cames com per pujar fins a Andorra. Pues nada, aquí haciendo la vuelta, siguiendo al Tito Pogačar. No sé per què parlo en castellà. Ahora. El tenim aquí davant, ara li fem l'atac i adelantem abans del cor.
Pero no puedes. I fins aquí un vlog una miqueta més de vida aleatòria, no tantes piragües. Espero que us hagi agradat, que us hagi divertit. Jo m'ho he passat superbé, així que això és el que es tracta. I res, ara tornem a la càrrega, s'ha acabat fer el tonto, ens posem en modofocus i marxem cap a París. Següent vlog serà preparació de la Copa del Món, així que let's go!